Tinent d'alcalde Núria Marín, en representació de l'alcalde, que desitgem que el seu fill es pugui recuperar el més aviat possible. Tinents d'alcalde, regidors, regidores, conciutadans terrassencs i terrassenques, per mi és un honor immens, diputat al Parlament, un honor immens de poder participar avui en aquest pregó, en aquest acte, per poder homenatjar els patriotes que el 1713 van donar la seva vida per la llibertat de Catalunya. Permeteu-me aquesta intervenció, manllevaré les paraules de molta gent que ens han precedit i que crec que ens serveixen per fer allò que deia Espriu, per retornar al sentit de cada cosa, per salvar els mots, per salvar les idees, per salvar els conceptes. Hi ha un primer element que em sembla que és pertinent de reivindicar i de defensar a la vigília de l'11 de setembre, ara que els terrassencs commemorem aquest 3 i 4 de setembre de l'any 1713, que és per què van lluitar i per què va morir aquella gent. Ara, enguany, farà 50 anys que Pau Casals es va adreçar a l'Assemblea General de Nacions Unides. Pau Casals, amb una intervenció sublim, explicava exactament allò que defensaven aquests herois del 1713 i del 1714. Allò que nosaltres defensem avui, que és la llibertat de Catalunya. Deia Pau Casals: I am a Català. Deixeu-me que us digui una cosa. Soc català. Catalunya és avui una província d'Espanya. Però què ha estat Catalunya? Catalunya ha estat la nació més gran del món. I us n'explicaré el per què. Catalunya va tenir el primer Parlament molt abans que Anglaterra. I va tenir les primeres Nacions Unides. Al segle XI, totes les autoritats de Catalunya es reunien en una ciutat de França, aleshores Catalunya, per parlar de pau. Això era la base del sistema. Mireu, hi ha un discurs que és trepidant, fet per un monarca, fet per un comte rei, fet per Martí l'Humà, a les Corts de Perpinyà de l'any 1406. Catalans, alceu les vostres banderes, perquè sou dignes de posseir el Principat de Catalunya. Quin és el poble en lo món que sigui així de franc de franquesa, de llibertats, ni que sigui així de liberal, de lliure com vosaltres? Els homes i les dones que van lluitar i que van morir el 1713, el 1714, el 1707, no defensaven un rei, no defensaven un monarca, defensaven les llibertats d'aquest poble. Permeteu-me que en aquest moment defensi la idea dels països catalans i d'una manera molt pragmàtica, perquè hi va haver un 1707, hi va haver un 1714, perquè hi va haver la batalla d'Almansa i va caure el País Valencià, posteriorment va caure el Principat de Catalunya. No ens equivoquem, renunciar a la nació sencera, renunciar a una espurna del domini lingüístic de la llengua catalana vol dir afeblir allò que som, vol dir afeblir la nostra llengua, vol dir afeblir la nostra identitat. Si el català desapareix a la Catalunya del Nord, si el català desapareix a les Illes o desapareix al Principat de Catalunya o València, desapareix i afebleix el conjunt de la nació. Volia fer aquesta referència al 1707, a la batalla d'Almansa. Terrassa cau al setembre de 1713. 2 mesos després que s'hagués reunit la Junta de Braços a Barcelona, el juliol del 1713, ens havia abandonat tothom. Hi havia hagut el pacte de Gènova i havíem quedat abandonats de totes les potències, de totes, de l'imperi, del Regne Unit, de la Gran Bretanya, de Savoia, de tothom. I allà hi va haver una discussió trepidant
que era rendir-se o continuar lluitant. I torno a insistir amb l'argument. Ara, quan sovint sents algunes expressions d'allò que se diu la caverna espanyola i no tant la caverna espanyola, ¿pero qué defienden el 11 de septiembre? ¿Pero qué defienden de 1714? Si defendien un rei espanyol, si defensaven l'arxiduc Carles III. És bo de recuperar les intervencions que feien en aquella junta de braços. I insisteixo, no es defensava un rei, es defensava allò que expressava Pau Casals, allò que expressava el rei Martí l'Humà, les llibertats de Catalunya. Molts terrassencs hi van participar i heu fet referència en el manifest del braç militar, del braç reial. De fet, Francesc Solà de Sant Esteve va ser el que va llegir el discurs inaugural. Hi ha un moment que en la junta de braços hi ha el dilema: resistim o ens rendim? Hi ha una persona, regidors i regidores,